ha estat una de les tres fàbriques de vidre artesanal més reconegudes de Mallorca. L'any 2012, la reina Sofia la visità per sorpresa i s'interessà per la tècnica del vidre bufat. Ara, però, després de passar dificultats econòmiques que l'han obligat a tancar algunes de les seves botigues, com la que tenia l'aeroport de Palma, la fàbrica, tal com publica avui Diario de Mallorca, ha aturat la seva activitat. Els responsables de l'empresa han declinat fer declaracions a IB3 Televisió, però el que veiem aquí a les portes d'aquestes instal·lacions de la carretera de Valldemossa és que, efectivament, la fàbrica està tancada i el que continua obert és únicament la botiga. Aquest cartell anuncia ara el lloguer del local i el magatzem d'aquesta fàbrica mallorquina de vidre artesanal, un tipus d'indústria que no està passant pel seu millor moment. Els costos fixos són molt alts. Només d'energia s'han de pagar uns 10.000 euros al mes, ja que el forn necessita estances, ens diuen, les 24 hores del dia. A més, les vendes estan molt per davall de les que hi havia el 2007, abans de la crisi econòmica. Però aquest tancament és un mes dins un sector que ha patit també nombrosos acomiadaments. Trabajadores de estos sectores manufactureros que tienen que ir a otros sectores, entonces necesitan formación, pero tampoco sabemos si los sectores mayoritarios aquí en las islas, com és el de servicis, va poder absorber a aquests treballadors. Els empresaris demanen que el pla d'indústria elaborat pel govern es posi en marxa el més aviat possible per evitar, diuen, més tancaments. Possiblement, si aquest pla industrial ja el haguessin tingut, empreses com la Fiore, que ha tancat, possiblement haguessin pogut trobar qualque tipus de sortida, aliades amb el govern, amb altre tipus d'empreses, per donar-los una sortida, no? En poques setmanes han estat dues les empreses del sector industrial les que han anunciat el seu tancament, Pepsi i ara La Fiore. En aquest cas, però, es tracta d'una fàbrica amb segell mallorquí.